sensacions hem sortit bastant contentes, la veritat, amb les veteranes. Bueno, això, hem tingut bona sensació i ens agrada la regata, tot i no agraden els millors temps, les sensacions han sigut bones. Bueno, una mica malament, no? Però la veritat que és un equip molt jove, enguany estem començant en una categoria sènior femení, són gent que comença enguany a jugar una miqueta, tant amb en fixe com amb batel, no? I als principis sempre són una miqueta durs, però bé, estic content perquè estem aquí i estem donant-lo tot el que podem. Ja et dic que és un equip molt jove i amb moltes ganes i té molta perspectiva i té molta progressió, però de moment bueno, anem lluitant per poder acabar regata a regata, no? Pas a pas. Bien, bueno, la verdad es que para estar tan centrados en el yacht mediterráneo y este bote desde la última regata no haberlo tocado, la verdad que hemos ido bastante bien, teníamos una remada pensada y hemos sabido aplicarlo tanto a favor de corriente como en contra y hemos ido palada a palada, boya a boya y al final pues nos ha salido bien. Estamos intentando traspasar lo que trabajamos en el yacht en el batel y yo creo que a términos generales lo estamos consiguiendo. Al final estas regatas nos sirven para coger kilómetros y experiencia en las regatas y yo creo que es algo muy positivo para el equipo. Agrair també a la Federació Catalana de Rem que el president Paco Paz ens representa aquí en aquesta entrega de medalles i, com no, a l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja per la col·laboració i la participació que ha tingut en aquesta regata i a totes les que hem fet i les que farem. Tots sabem que el batel fa molt poc temps que ha començat i bueno, tindre una participació com la que ara hem tingut aquí a les Terres del Llebre, que entenem que és una mica distanciada de molts llocs, i esperem que en un futur els clubs vagin animant-se més, tots aquells clubs de banc fix que vagin animant-se més al batel i bueno, quan més irem més xalarem. El batel fa un any i escaig que el tenim, i creiem que de moment es va prou bé. L'equip més fort que tenim és el de veterà femení i ara que estem començant ja en totes les altres categories. Esperem que en un any o dos ja poguéssim estar molt més integrats dins del que és el batel i el banc fix, evidentment.